Les exposicions projecten el que som, el que fem, d'on venim, i ens ajuden a visualitzar la tasca que d'alguna manera es fa i no sempre és coneguda que fa la Diputació. En aquest nou mandat ens hem plantejat donar a conèixer aquests aspectes que de vegades no són visibles, però que sí que es va fent aquesta feina darrere fons dels despatxos, que de vegades no acabem d'exposar i ens han donat la voluntat de què s'ha d'explicar. A l'exposició podem trobar, per una banda, el treball que ha realitzat l'ESPAL. L'ESPAL és el Servei de Patrimoni Arquitectònic Local de la Diputació de Barcelona. És l'oficina tècnica que es dedica a la salvaguàrdia, a la protecció i a la restauració de monuments, sempre d'acord i ajudant els ajuntaments. L'ESPAL va començar l'any 1914 a treballar i amb aquest llarga temporada de temps el que fa és treballar amb molt tipus de monuments, monuments gòtics, monuments romànics, monuments prehistòrics, monuments de l'edat del ferro, monuments modernistes, i en aquesta exposició específicament el que podem trobar és una petita mostra del romànic. El romànic és un art que s'estén per tota Europa, és el primer art unitari que hi ha a partir del segle XI, i a Catalunya el gran impulsor del romànic és el bisbe Oliba. És un personatge que té tres excepcions, no? És bisbe de Vic, abat de Cuixà i Ripoll, i noble per família. Aquest personatge expandeix tot el romànic i, bueno, a través de construcció i promoció d'esglésies, castells i monestirs, dels quals tenim una mostra de cada un en aquest espai. El castell de Boixadors, l'església de Matadars, el pont de Vilomara i Rocafort i el monestir de Sant Llorenç per Pagà. Tots ells amb origen romànic.